una marca que ens posiciona arreu del món, que genera activitat la setmana que dura el Mobile, però sobretot deixa un llegat associat a la generació d'un ecosistema digital, d'un ecosistema d'empreses i d'inversions al nostre país que ens permeten fer el salt tecnològic que demana avui la transformació del model productiu que volem protagonitzar.